portaldelacostera.com. I en principi bona vesprada a tots. Anem a fer des de la regidoria de Fira i Festes i des dels festers de Sant Antoni del 2016 este xicotet acte de roda de premsa, de presentació de lo que va ser el Mitjà i Fester Sant Antoni 2016. Per què li diguem Mitjà i Fester Sant Antoni 2016? Perquè ja falta mig any a les festes del 2016. I la celebració se farà del 17 al 19 de juliol del 2015. Gràcies a tots per l'assistència, autoritats, regidoria de Fira i Festes i, els festers de Sant Antoni, jo parlo en representació de tots. Hem intentat, en companyia i en el suport de l'Ajuntament de Canals, organitzar este Mitjà i Fester, programat per al divendres 17, dissabte 18 i un xicotet acte que n'hi ha per al 19 de juliol. El que vull fer és un concurs de tapes per donar-li un poc suport als bars, restaurants i incrementar un poc el que pretén dir la gastronomia del poble. Començarem el divendres per la vesprada, anirem als festers i tot el que vulgui vindre a la volteta als col·laboradors que tenim així en el folleto el dissabte a migdia i el divendres també per la vesprània. Què pretenem en això? Hem incrementat un poc el preu respecte a l'any anterior. La tapa valdrà 2,5 €, en el que estarà tapa i beguda, refresc o el que siga, i el que pretenem és que el motiu del preu de 2,5 € perquè la tapa sigui un poc més elaborada i perquè, com aquell que diu, els bars, restaurants s'impliquen un poc més en la festa i ja donem un al·licient que és un primer premi, un segon premi i un tercer premi per al bar, restaurant que hagi votat la gent com a millor tapa. Hi ha un primer premi de 200 €, un segon premi de 150 € i un tercer premi de 100 €. Tot el món disposarà d'aquestes papeletes. Com vegeu, estan les fotografies de les tapes que va fer cada un dels bars que s'han adherit a la nostra proposta i cada persona que vagi, el que més li agrada, ho pugui votar, tindrà que tindre un cunyat per l'establiment i entre tots, ja que hem participat, entre tots els festers també sortejarem un viatge de cap de setmana per a 2 persones per a la papeleta que sigui elegida després de totes les votacions que es clavaran en una urna. Per donar també un poc d'al·licient a la gent que participe en aquest primer concurs de tapes per al mig any. Per supost, agraïm la col·laboració també de tots els restaurants que han volgut col·laborar amb nosaltres. Sense ells això seria realment impossible. I també, per supost, agrair la col·laboració de Sánchez Distribuciones que ens ha tirat una maneta a l'hora de confeccionar i de negociar o de comentar l'assumpte en els diferents bars o restaurants que han volgut col·laborar. Això serà durant el divendres per la vesprada. Dissabte a migdia també tenim previst fer una volteta per als que ens deixem. Evidentment no podrem assistir a tots en un primer dia. Per al dissabte a migdia també hi haurà una volteta i per a finalitzar el dissabte vesprani també farem l'última ronda i rematarem amb l'entrega de prèmits en la plaça Pont del Riu, prèmits del concurs de tapes, prèmits per a la gent que ha participat en el concurs de tapes i nosaltres hem aprofitat també i entregarem el cotxe que el passat dia 1 de juliol es va sortejar, que a la persona que ha sigut agraciada en el cotxe que sortejava en el cartó de Sant Antoni i la persona que també va ser agraciada el passat 15 de juny en un viatge de cap de setmana que també li va eixir per el cartó de Sant Antoni. Bona vesprada, benvinguts a la Casa de la Cultura.
com ha comentat José Emilio, és el primer acte que faig com a regidora de Fira i Festes. M'havia estrenat com a regidora de Cultura, però ja ha tocat el torn de Fira i Festes. Simplement comentar que l'Ajuntament ha escoltat els festers, hem estat col·laborant junt què es podia fer, què no es podia fer, i al final crec que s'ha quedat un programa d'actes molt complet, on tenim concerts, on tinguem patis infantils amb castells per als xiquets, on tinguem, com ha comentat Quico, un tribut el divendres i una orquestra el dissabte. Tot va realitzar-se en l'avinguda Vicente Ferri i en el Pont del Riu, així ja tinguem també la festa en el poble. I el diumenge sí que tinguem el concurs de tir i arrossegament en la zona jove, on tindrem els cavalls que anirem a veure, que organitza el Centre Hípic Canals. Simplement comentar-vos que des de l'Ajuntament esperem que siguin unes activitats participatives, com ha comentat el fester, i que la gent disfrute, que és la intenció en aquest cas de l'Ajuntament, que sigui una cosa que tinga èxit i que la gent isca al carrer fent la promoció socioeconòmica dels restaurants i la restauració que ha de col·laborar i res més. Simplement ja esperar la propera setmana que tinguem un horatge i disfrutar ja del Vicent Fester.